extraordinari de l'Ajuntament en ple de dia 13 d'agost. I vull dir, març 13, ara he pensat. Ni de casa ni t'embarques. No, no feia comptes cap de les dues, però bé. Començam. Primer punt de l'ordre del dia. Expedient 2979-2024, renuncia el senyor Miquel Lluís Mestre al càrrec de regidor d'aquesta corporació. En primer lloc, he de dir que ha excusat la presència del senyor Mestre per motius de feina i, per tant, que li era impossible venir aquí. Com bé sabeu, va presentar la seva renúncia per motius personals i laborals i, per tant, donant compte d'això. Si vol parlar amb algú. No, ja no ho tornaran aquí, per tant, donant compte d'aquesta renúncia, però tenint en compte l'excusa que ha presentat, que és que era impossible avui venir per motius laborals i professionals. Punt 2. Expedient 1646-2022, pròrroga del conveni de col·laboració entre el Consell Insular de Mallorca i l'Ajuntament de Fladení per la convocatòria i gestió dels processos d'estabilització de l'ocupació temporal. Com bé sabeu, aquest Ajuntament va fer un conveni amb el Consell de Mallorca perquè dugués el tema el procés d'estabilització. Havia aquest conveni que havia dia 7 de setembre i per tant no hi havia d'haver plenària abans i mos demanen, nosaltres li hem remès una carta com a Ajuntament dient que mos interessa prorrogar, però que havia de ser Sòrien, que va acordar en el seu moment l'encàrrec de l'estabilització, el mateix òrgan que acordàs que s'ha fet l'estabilització. I per tant avui la plenària aquesta extraordinària per poder prorrogar el procés d'estabilització en el Consell de Mallorca. Places, com us vaig explicar ja, que estan ja estabilitzades. Estic encarregat de la brigada, que ja estava, se va nomenar a Saudí, que és en Joan Mesa Rosselló. Plaça que està a punt de nomenament, sembla ser, que és la plaça auxiliar administrativa que està aquí baix, de la recepció, que se van treure les llistes provisionals dia 5 d'agost. Hi havia diferents persones aspirants i van tenir ja 7 dies hàbils, per tant no ha acabat, sí, ja ho està a punt d'acabar dia 5 d'agost, tenien 7 dies hàbils per recórrer, per tant aquesta sí que serà pla. I després, sé que encara està pendent d'estabilització, però que no han fet ni la valoració de mèrits, per tant, simplement s'han presentat i està, tenim pendent nosaltres plaça d'arquitecte, arquitecte, professor, professora d'idiomes, educador social, treballadora social, auxiliar administratiu de serveis socials, auxiliar administratiu de turisme i notificadora. I per tant, això encara està tot aquí pendent, ens interessa. I sé que també se va aprovar i ja va quedar a la plaça definitiva d'operari polivalent, que aquesta, dia 31 de juliol, se va fer la publicació, se va fer la valoració de mèrits i han donat 7 dies hàbils perquè els aspirants puguin comunicar sota de preferències. També sembla ser que potser faran via que m'ho puguin nombrar. Això és el que tenim. Intervencions? Digues. Este sí. Sí, ja està allà. Ara. Ah, de mirar diferent. No, són diferents. Bé, bon dia a tothom. Nosaltres li votarem a favor per responsabilitat, però així mateix apuntar que tots els processos d'estabilització que han duit a terme altres administracions, com el govern insular, el govern autonòmic, perdó, o altres ajuntaments, si ho han fet pel seu compte, ja han equipat, sobretot durant el 2023. Així mateix, per allà com una mica d'estirada d'hores, tant en el Consell de Mallorca com en aquest ajuntament, més que res perquè allargar aquesta situació implica també prorrogar un poc l'angoixa o la inestabilitat d'aquelles persones que puguin ser receptores d'aquestes places. Simplement, hi votarem a favor, però vull deixar constància d'això. Gràcies. Gràcies, senyor Rosselló. Puc estar totalment d'acord, però si vostè té en compte totes les places,
El procés de estabilització, a més, aquest Ajuntament, si per qualsevol cosa caracteritzi, sobretot els darrers anys, és de les oposicions que fa per estabilitzar molta de gent, per oposició, places. L'enginyer, que ara, per ser dia 22, ja farà sa plaça, ocuparà la plaça definitiva, i tenim en marxa moltíssimes de places. Varen crear, varen decidir nosaltres a fer el propi borsí de policies, també en tota la seva feina que ha duit, i no mos van adherir en el borsí de CEBAP, i jo crec que hagués estat realment inviable. Avui, precisament de Junta de Govern Local, perquè hi va haver més negociadora, han creat dos programes temporals de 3 anys i també han creat les bases per crear les places. Una és tècnica, tècnic d'igualtat, i l'altra és un arquitecte, arquitecte de... perquè se'm va anar la lota que tenim. Per tant, avui mateix han creat places més. Aquest Ajuntament, jo crec que si les coses que s'ha característica d'altres coses li s'interessa les crítiques probablement, però d'aquesta no, és de la tasca que se fa en tema de recursos humans, de treure places i la feinada que du en tots els processos selectius. Per tant, sí que és cert que en el Consell de Mallorca se li hauria de poder crear unes tiradores, és cert, però va ser una de les feines que van creure oportunes que se mos pogués descarregar d'aquest Ajuntament amb tot el que duim, però ja li dic, avui hem creat la plaça tècnica, tècnica d'igualtat, un programa de 3 anys, i un programa de 3 anys, una altra nova plaça d'arquitecte o arquitecte. I si l'any que ve, vostè sabia que tenien la plaça de Salador fitxa, en aquell moment la tornen a tenir vacant perquè se li ha ofert una plaça d'au a una conselleria, per tant l'any que ve tornarem a treure oferta pública a la plaça de Salador, perquè l'intenció d'aquest Ajuntament és no tenir places interines i poder fer una vegada més les 35 hores. Però un procés d'aquests, d'oposicions, du bastanta de feina, crec jo. Moltes gràcies. Per tant, passam a votació. S'acord que diu prorrogar per un any la vigència del conveni relatiu a l'encàrrec de gestió de l'Ajuntament de Falset a favor del Consell de Mallorca per a la convocatòria i gestió dels processos d'estabilització de l'ocupació temporal signat 17 de setembre del 2022 amb un termini de vigència de la pròrroga fins 17 de setembre del 2025. Segon, notificar aquest acord al Consell de Mallorca. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. I si, no hi ha ni prèvia ni preguntes, però bé, no sé si teniu qualsevol tema que pugui tractar en plenària. Si no, poden donar per aixecada la sessió. Moltes gràcies.